la meva part racional em diu que jo tinc estrella. Llavors, ens acaben de comunicar que la Guàrdia Civil ha capat la web. Sí? Ara s'està intentant arreglar. La consigna és que no marxi ningú. Sí? Portarem! Portarem! Com que el tema del web s'està complicant, de que es farà per cens manual. Això vol dir que cadascú ha d'anar a votar al seu col·legi ara. I no li toqui votar al casino, no podrà votar. Ha d'anar al col·legi que li tocaria. Gent que vulgui estar a dintre pot estar observant com es fa el recompte.
Només recordo una cosa, que aquí fora hem de quedar gent, eh? Sí, ja ho tenim. Sí! Sí. No anem bé, doncs. 3, 2, 1, 0! Us podeu quedar fins al final genial? Fins al final, fins i tot en el moment de treure la urna per portar-la on sigui per custodiar, d'acord? Que no ens quedem poca gent. Vull dir, ara, el gran objectiu de durant el dia era garantir i protegir el col·legi. Ara és protegir els nostres vots, d'acord? Quan acabin el recompte sortiran i ens diran els resultats d'aquest col·legi, d'acord? Que també... Tot el que ha passat a Barcelona quasi bé no ens hem volgut enterar per poder seguir la nostra feina i no desmoronar-nos. Ara ens comuniquen que hi ha hagut més de 700 ferits. I que hi ha hagut morts. Abans de llegir l'escrutini de com ha anat, fem un minut de silenci per a aquestes famílies. Percentatge de votació d'un 61,4%. Hi ha hagut 13 vots nuls, 31 en blanc, 48 nos, i del sí hi ha hagut 668. ¡Cataluña!